Doncs seguint amb les jornades de la bodega convidada al Capicua, avui estem a casa d'en Toni i la Balbina i bueno, saps, us el presento, saps? Sí, que ens expliquin una mica el seu projecte, què fan, què no fan i sobretot per què ho fan. Bueno, jo sóc el Toni Osorio, ara tinc ja 44, ja tinc canes a la barba, però tot això comença als 30 anys. Llavors jo sóc un urbanita, treballo per una empresa, un contracte indefinit, tinc un pis, una hipoteca, tot això, no? I un dia penso que he de fer un canvi, no? I aquest canvi va cap a les zones rurals i com accedir per mitjà de la vinya i del vi, no? Que és algo que m'apassiona, no? Estudio 3 anys a Catalunya i viatjo diversos anys, sobretot per França, que és on realment capto l'essència del que vull fer. Llavors torno i el 2011 engego el meu primer projecte, que és el Priorat, unes vinyes molt velles de Garnatxa Carinyena, i faig 3 anys un vi que es diu l'Amur. Llavors, amb ajuda d'un molt bon amic, que és el Joan Pullades, i el celler Mas de la Caçadora, i després d'aquests 3 anys, no? Se'm gira que vull fer, vull trobar l'expressió més fresca d'aquesta varietat que m'agrada tant, que és la garnatxa. Començo a buscar per Catalunya, pel Pirineu, i al final acabo petant a Calatayud. És una zona que està bastant alta, buscant aquesta garnatxa i aquesta expressió més fresca. Llavors aquí trobo una Moristel, que és una varietat desconeguda per mi, i començo aquest nou projecte allà sense trobar encara la garnatxa, però explorant aquesta nova varietat començo aquest projecte que és de raïm de Calatayud i vinificat al Penedès, no? Al Penedès amb un amic també que em cedeix les seves instal·lacions per desenvolupar aquest projecte. Llavors al cap de 3 anys finalment surt aquesta garnatxa somiada i comencem a vinificar aquesta garnatxa amb aquesta expressió floral i fresca que tant somiava, no? Nota el cruixent, nota l'oli, nota el... Això, uns bunyols d'això i flipes el color, I aquí no sé què us diu la vinya aquí, perquè no sé, us recordeu de la sensació d'allà? O sigui, aquí hi ha més aigua, o sigui, notem més humitat, més frescor, a part ens dona el vent de nord de cara, no? O sigui, aquí ja estem veient el vi, no? Que sortirà un vi més fresc, més aromàtic, o sigui, estem interpretant, eh? Sí. Sí, és molt diferent, una vinya d'una altra. No, clar, tu ho veus. Clar, i en el fons al final és això, jo sóc bàsic amb això. Soc un... Però això és més de lo mateix. Una visita com aquesta s'hauria de poder fer més sovint i més a consciència, saps? Perquè al final és la manera de que, inclús un dia, no? Que vinga a passar el dia a vosaltres. Però llavors has de tocar la terra, has de sentir-la, has de... Cada vinya té la seva personalitat, és una passada. Balbina, tu que coneixes el Toni, explica'ns per què hi ha algú a Cerdanyola com el Juan Prófumo del Tempo Divino
que li diu el Quijote de los Vinos, i sobretot la seva relació amb el per què Brenyol està produint el Penedès i agafa, saps, vi de Calatayud, el per què, saps, o sigui, esteu aquí, saps, o sigui, una mica la relació, saps, o sigui, amb la vinya i el Toni en aquest cas, que és el... És curiós perquè nosaltres no venim, ni el Toni ni jo no venim de família de terres, ni de viticultors, ni res que s'assembli. Aleshores, l'única opció que hi ha és poder aconseguir unes vinyes, ser honrats amb el pagès, arribar a un acord amb ells, trobar una vinya que t'agradi, que et motivi, que tingui les qualitats que tu vols. I això ho vam trobar, tot i que buscàvem una garnatxa, vam trobar-ho a Calatayud, a Torrijos de la Cañada, una Moristel de 1.000 metres d'alçada, d'un senyor que es dedicava a vendre fruita al mercat de Sòria i tenia una vinya, l'única vinya que queda a Torrijos, i bueno, al final la vam adquirir perquè l'única opció d'aquesta vinya i d'aquest senyor era que fos arrencada o malvenguda. Vam veure que aquesta varietat no es treballava normalment o que estava mig perduda. Vam donar-li l'opció, tot i que buscàvem la garnatxa, i a poc, amb el temps, hem anat treballant amb el pagès, hem anat comprant el raïm a aquest pagès, treballant mano a mano, i ara ha sortit la garnatxa. Fa 2 anys que va sortir la garnatxa també, que són aquestes petites joies, que és el que el Toni buscava, no? Però bueno, jo penso que les dues coses són petites joies, són grans joies. I aquí al Penedès va passar una mica el mateix. Vam arribar per casualitat, vam veure unes vinyes que no estaven podades, que estaven abandonades. Resultava ser un senyor que es va morir, la vídua no les treballava, estaven abandonades. El seu destí era l'abandonament. I les vam recuperar, les estem recuperant. I tot i que són varietats típiques del Penedès, que cada un té la seva visió o hi ha unes visions establertes, el Toni té les seves particulars i és per creure-hi. Coneixent els teus vins que tastarem al Capicua, explica'ns una mica la mestissa. Bueno, la mestissa, la primera mestissa que fem, la fem al 2017, entra dintre d'aquest projecte que estem desenvolupant a Calatayud. El raïm ve de Calatayud, però el vinifiquem al Penedès, i aquí entra, diguéssim, el personatge que ens ajuda al Penedès. Igual que a l'etapa del Priorat va ser Mas de la Caçadora, al Penedès és vinya singulars. O sigui, nosaltres actualment no tenim celler propi, el que estem fent és vinificar en cellers d'altres persones, a les quals entrem en col·laboració, i a canvi de la nostra col·laboració, diguéssim que vinifiquem el vi al seu celler, no? Llavors aquest vi mestissa és un macabeu del Penedès que ve d'una vinya de la plana del Penedès, que és una vinya que és propietat d'aquest celler, ens la cedeix per vinificar-lo a la nostra manera, no? Llavors és una vinya molt vella, que té 60 anys, és un macabeu que ens va sorprendre molt, perquè el macabeu no és una varietat que doni molt d'acidesa, però amb aquestes produccions, una vinya molt vella, portada d'una manera, diguéssim, raonada o raonable, el macabeu s'expressa com a nosaltres ens agrada, i és donant frescor, donant una expressió recta, directa, franca. I aquest vi està fet de la mateixa manera que tots els vins que fem fins ara. O sigui, és raïm xafat, en aquest cas està macerat durant 4 dies amb les seves pells, i després fermenta amb barriques de roure francès.
Llavors, després de la fermentació s'embotella, normalment embotellen tots els vins a la primavera i aquest vi en concret és un 2016, o sigui, es va embotellar el 2017, per tant ja porta 2 anys en ampolla, 2 anys, 3 anys farà en ampolla i és al·lucinant com un vi sense cap additiu evoluciona d'aquesta manera tan meravellosa. I actualment teniu 5 referències al mercat. Explica'ns una mica, saps? Si ara les que teniu, l'any que ve o aquest any entraran algunes més, però explica'ns les que teniu ara mateix i fes-nos un speech de la hija de la Dolores i la Dolores, que per mi són 2 obres d'art i que estic enamorat, ja ho saps. Bueno, mira, la hija de la Dolores i la Dolores són els 2 primers vins que vam vinificar d'aquest nou projecte de Calatayud. O sigui, ja ens deixem enrere el projecte del Priorat, que d'allà va sortir un vi que ja no el comercialitzo. Llavors saltem aquesta nova etapa, que és en Calatayud, i en la búsqueda de la garnatxa trobem la Moristela, aquesta varietat desconeguda, per mi fins i tot, que és una varietat local, que només la pots trobar allà. I llavors trobem una vinya al dalt del cim d'una muntanya, estem a 1.000 metres d'alçada, quan arribem allà i ens quedem enamorats, no? I el primer any interpretem aquesta vinya per fer un negre que és la Dolores. O sigui, la Dolores per què? Perquè si vas a Calatayud, pregunta per la Dolores, no? O sigui, és molt simple, no? O sigui, també una mica la història de la Dolores és la d'una dona que ajudava molt a la gent, no? I una mica la finca de Val de Sancho, que és la finca de la Dolores i de la filla, va ser la finca que ens va ajudar a introduir-nos a Calatayud, no? I és una mica per això que vam lligar el nom, no? Com es fan aquests vins? La Dolores és un vi negre que surt de la maceració del raïm durant 8 dies. Al 4 dia de maceració pensem, hòstia, i per què no fem una maceració més lleugera? Llavors, fem la filla. Si al 4 dia de maceració se'n nen de la tina de la Dolores, la filla de la Dolores, que és un rosat desatnat, o sigui, és obrir l'aixeta i que surti el vi. O sigui, així es fa un rosat desatnat. Llavors, la resta de vi, la resta de la tina, queda amb menys mos perquè ens ha anat la filla i amb més pells perquè les pells no les hem estret i queda allà macerant 4 dies més. Per tant, surt un color més negre, més intens. La vinificació és simple, o sigui, és aixafar el raïm, posar-lo a la tina, que fermenti sol. Quan acaba de fermentar, ho fiquem en ampolla, ho tapem i ja està. O sigui, no té cap addició de cap estrogen, ni conservant, ni esterilitzant, ni res de res. És raïm, xafat, fermentat i embotellat. O sigui, res més. Explica'ns una mica el Noche en Vela, d'on ve, d'on no ve i com és aquest vi. Bueno, el Noche en Vela entra dintre d'aquest projecte també de Calatayud. O sigui, això ho comencem a vinificar el 2018, ja portem 3 anys a Calatayud i és d'una vinya que de nova adquisició, és també una Moristel, és una vinya que està una mica més baixa i és una vinya que està orientada cap a l'est, no té tanta exposició, és una vinya que em dona més frescor, em dona més humitat i interpreto fer un ancestral amb aquesta vinya. Llavors, verem amb aquest raïm, fem un prensat directe i després, quan està finalitzant la seva fermentació,
d'embotellem i acabar la fermentació dintre de l'ampolla. És ben bé com es fa un ancestral. O sigui, llavors aquest sucre residual és el que fa el carbònic. L'Isaac m'explica que digui la història és una mica enramaliada, no? Llavors, clar, aquí ja entra la Balbina, no? Una mica la Balbina està a la meva vida i ella té uns clients que volen anar a fer verema. Per exemple, ella fer nit a Calatayud, en un hotel, i l'endemà frescos anar a verema. I clar, resulta que a l'hotel aquesta parelleta de joves dormien cap per cap amb nosaltres. I, bueno, aquello que estic la nit allà cavilant, no? Com farem la verema, no? A quina hora començarem, com ho estructurem, i començo a escoltar soroll, no? I, hòstia, soroll, aquest soroll, tota la nit en soroll, i que no vaig poder dormir en tota la nit, però mort d'envella, no? I ara presenta'ns en les nubes, que em sembla que és la garnatxa somiada, no? I aquí l'hem trobat ja, no? Aquesta és la garnatxa somiada. Ben bé és el somni, però clar, amb el teu trajecte, no? O sigui, cap al teu somni, te trobes realitats que són també dignes de somni, no? Que són aquests pins que hem comentat fins ara. Però bueno, realment el somni és la garnatxa, no? És aquesta garnatxa que jo no vaig trobar al Priorat i la busco a Calatayud. La primera anyada la vinifiquem al 2018, després d'estar 3 anys. A última hora, a més, que va aparèixer. 3 anys després d'estar 3 anys vinificant Moristell, finalment ve la persona que ens aporta la garnatxa. La garnatxa és una varietat que mundialment és més coneguda, està molt buscada i clar, fins que no em coneixien ja al poble, ningú va vindre a oferir-me-la. I el 2018 ve aquesta garnatxa somiada, és una garnatxa de vinya vella que està orientada al sud i bueno, jo la interpreto com un vi que ho he de fer en àmfora una mica perquè és, diguéssim, l'àmfora és la terra, no? I la varietat és el son i és l'aire, no? És una mica la unió de la terra i el son i l'aire, el cel, no? I bueno, el nom és un nom que portava al cap fa molt de temps i ve una mica perquè quan jo vaig començar amb el meu primer projecte, l'Omur, somiant aquesta garnatxa, vaig anar a casa de la meva tieta. La meva tieta va morir l'any passat i bueno, era una gaditana amb molta sorna, no? I bueno, quan li vaig contar el que feia, em va dir: tu en las nubes, como siempre. I jo vaig dir: que cabrona. Però se'm va quedar marcat, no? I quan vaig robar la garnatxa vaig dir: pues sí, estoy en las nubes, no? I una mica el nom ve per aquí, no? D'aquesta garnatxa. I és una garnatxa en àmfora, fermentada en àmfora, i con totes les arres, xafat, macerat 4 dies en les seves pells i fermentat en una àmfora padilla. Res més. Bueno, explica'ns una mica quin tipus d'agricultura fas, quin és el projecte, si fas ecològica, convencional, si fas naturals, vins naturals, biodinàmics... Sí, bueno, aquí introduiré algo que fins ara no hem parlat. Jo, bueno, la meva idea és de fer una agricultura igual que la vinificació, poc o de mínima intervenció, saps? El que trobem és, el que intentem és que, malgrat que la vinya és un cultiu que ha fet l'home, no és un cultiu natural, mai serà, entre cometes, ecològic, no? Això ja ho hem parlat, intentem que estigui convivint al màxim, no? amb el terreny on hi és, no? Per tant, no llaurem o intentem llaurar al mínim, no? Convivim amb
en la flora autòctona, tractem pues, amb productes de contacte, o sigui, mai sintètics, sintetitzats per l'home, o sigui, fem pues, una agricultura pues, entre cometes ecològica, no? Perquè ja hem parlat que això és impossible, no? En qualsevol cultiu pues, incorporat per l'home. No? I bueno, pues, com que treballem amb agricultors, bueno, sí, amb aquests projectes, en concret, comprem el raïm i treballem colze a colze amb l'agricultor, pues intentem que aquesta persona faci aquest canvi si no ho ha fet fins al moment. No? Incorporem sempre a l'agricultor a l'etiqueta, del vi, sempre surto jo, i en aquest cas a l'agricultor, el que li hem comprat el raïm, paguem molt per sobre del preu del mercat al raïm perquè ell es senti recompensat i bueno, pues, treballem colze a colze per aconseguir pues, aquest resultat, no? que és un cultiu pues, lo màximament respectuós possible.